Aquesta pregunta l'ha fet un tal Massinger Z, Sí, l'Oli i un veí, molt bé. que han rebut moltes preguntes relacionades amb la construcció del nou dipòsit d'aigua. Per què no s'ha fet en allò que estava previst, al costat de l'altre, quan l'Ajuntament anterior ja havia adquirit els terrenys? A veure, això és una herència que tenim nosaltres, és a dir, que anàrem a veure el lloc per fer-lo i la mateixa empresa va ficar un muntó de problemes per accedir allí. Tenien que demanar permisos als veïns per entrar, n'hi havia inclús veí que se negava que passaren els camions per allí dalt. El terreny era rocós i molt mal per poder-lo ubicar i com que l'Ajuntament tenia un altre terreny molt proper d'allí que reunia unes condicions millors, doncs varen decidir el canviar-lo, però no per decisió pròpia dels regidors o d'este alcalde, sinó per decisió dels tècnics que tant els tècnics municipals com els tècnics de diputació varen creure que era millor l'altre terreny, no per altra cosa. Una altra cosa és que tampoc estigui molt segur que complisca totes les normatives respecte a la instal·lació perquè està al costat ni en cases ni si passarà alguna cosa. Bueno, de fet, en el nostre blog ho vam publicar, està la normativa, es pot llegir, Sí, i és així un poc dubtós. Si no, si el depòsit està construint-se, és a dir, i el depòsit té que complir totes les normes de seguretat que tenen que complir aquests depòsits. I no crec jo que els enginyers ni la gent que estigui fent això, doncs és com dir, doncs s'està fent la presa de Bellús, i si la presa de Bellús se trenca, doncs jo pense que per això estan els enginyers i està la gent que està més que nosaltres perquè controlen i vegen que això no va passar. És a dir, perquè si anàrem així i sigui la llum que passa per dalt, que és d'alta d'això, cau un cable, doncs jo crec que totes aquestes coses tenen que estar previstes i hi ha una sèrie de responsables que signen això. És a dir, que el depòsit és el mateix que se va aprovar, és a dir, que és un dipòsit que dona Diputació, ni l'han aconseguit ells ni l'han aconseguit nosaltres. Diputació en un moment donat va creure que Benigànim necessitava, Gebassa mateixa va creure que Benigànim necessitava 2 depòsits i que la millor manera era construir un altre depòsit. El lloc en principi se va creure que era l'ideal, després varen veure que tenien barbaritats de problemes. I què passa? Que s'estava acabant el temps de la subvenció, o se feia el depòsit o perdien la subvenció, i crec que 600.000 euros no se poden perdre. No, però n'hi ha casos, bueno, igual com este depòsit que està ahí, però n'hi ha un cas particular, que és per posar un exemple, era un cas de no sé si és d'Argèlia o no sé què ha llegit, bueno, d'un depòsit d'estos que estava en unes condicions similars com està este, i casualment, casualitat de la vida, evidentment això no ho podem tenir en compte sempre, es va trencar i va arrasar bona part de la població. Això, evidentment, és com el que has dit tu, pot caure tot. Però bueno, que el que es queixa la gent sobretot, i en això han rebut moltes queixes d'això, no sé, perquè dels veïns d'esta zona es queixen molt del perill que pot tindre i no sé, bueno, també alguns denuncien això, de que si a l'acabar-se la subvenció estan fent-lo a presses i corregudes, i bueno, en fi, són el que diuen els veïns. Val, jo comprenc els veïns per el que passà el dia 9 d'octubre en la quantitat d'aigua que va caure i que va arrossegar pràcticament tota l'arena que venia de dalt del depòsit perquè estava tot allò estava alçat, estaven les canyeries que no s'havien tapat i en això totes les crítiques que ens vinguen dels veïns les admitix perquè tenen raó. I ho vaig dir el dia que vaig estar allí per la nit i vaig parlar amb els veïns, els ho vaig dir que tenien raó perquè això s'havia d'haver tapat. Pareixia ser que per part del tècnic de l'Ajuntament s'havia fet, però per part de l'empresa no. Nosaltres li hem demanat responsabilitats a l'empresa i per supost que no ho anem a deixar passar. Però en quant a que en Argèlia són els mateixos els terrenys i coses d'això, és una apreciació molt, perquè hi hauria que veure els estudis geotècnics, ja si s'han fet estudis geotècnics del terreny i si no foren adequats, jo t'asseguro que no se ficaria el depòsit ahir. I jo ahir sí que me tinc que banyar perquè d'alguna manera al final també tinc que donar l'autorització. És a dir, i quan jo dono l'autorització serà perquè tots els tècnics, els municipals, els de Gebassa i els de Diputació estan d'acord. És a dir, i no crec que ningú tècnic vagi a tirar-se pedres al seu teulat. I en quant a lo dels diners, no estem fent la pressa per això, perquè una vegada ja el comences, tu ja estàs dins del plaç.
Ja no hi ha plaça ahí per acabar-ho. Igual té que tarde un mes més que un mes menys. Això ja no és el problema. El problema és que no s'havia començat. Entonces, si tu no comences una obra, al final te l'acaben llevant. Una altra cosa és que ja una vegada estiga i t'assegure que anem a buscar totes les mesures que facin falta per a que el dipòsit siga com cal. No fer una xapussa de dipòsit ni res d'això. Però bueno, sempre subjectivitats poden haver i susceptibilitats de que ho fem mal. Doncs ja tenim fama de que des del Partit Popular no fem les coses bé. Jo vaig intentar anar llevant un poquet aquest Sant Benito que tenim, perquè n'hi ha gent bona al Partit Popular, n'hi ha gent bona al Partit Socialista i n'hi ha gent roïn en cada un dels dos partits. Jo crec que ja el temps ens ha anat ensenyant això. Bueno, passant de pregunta ja, una altra pregunta formada per jo, Robin Hood i Duc Hernani, que diu: per quin motiu no s'ha tornat encara la taxa d'Ecoparc? Quan vostès en l'oposició van ser els majors defensors de fer-ho? Bueno, és veritat. Ahir no s'ha tornat encara la taxa de l'Ecoparc perquè, d'alguna manera, quedàrem en què la tornaríem i quan nosaltres entràrem a manar, el que passa que tampoc diguérem no se va tornar la setmana que ve, no se va tornar el primer mes. Tu saps que tens que entrar, veure, enguany nosaltres som el primer any que hem gestionat els nostres pressupostos i estem esperant a final d'any perquè o bé a final d'any o bé a principi d'any, com a molt tard tornarem la taxa de l'Ecoparc. L'altra pregunta la fa Benigànim, Juan Miguel, i uno que diu indignant, que és sobre els nous contenidors que estan fent-se, que evidentment ha de vindre un camió posta, no és el camió que ve sempre de la basura, que si va costar molts diners això, quants diners va costar a l'Ajuntament? Què passa? A veure, a l'Ajuntament li va costar els mateixos diners. És un problema de la basura. Té que vindre un camió que té un dispositiu que és el que fa que quan estan a 50 metres del contenidor apreten i entonces alcen els contenidors. Això podia ser... No, perdona, tenen un dispositiu que l'enxufen allí i entonces fan alçar els contenidors. Podia ser això o podia ser que nosaltres ficàrem un dispositiu que costara molts diners perquè això no se produïra. Entonces nosaltres hem negociat amb l'empresa que volen que vinga el camió que té l'enxufe a posta per treure els contenidors. Per què? Perquè Ontinyent el va fer igual, no sé quin altre poble va fer igual i entonces no va ficar un camió, ne va ficar diversos, perquè s'està donant compte que la gent està preferint aquest tipus de contenidors front als que n'hi havia abans. Vale, passem a la pròxima pregunta, que és la 8, formulada per Robin Hood. L'equip de bàsquet que ha estat desqualificat per no poder presentar-se als partits ja té el transport que vos va prometre? Pues en este moment no, així n'ha de clar, però espero que a partir de gener siga que sí. És dir, jo vaig prometre que anava a intentar aconseguir un microbús primer aprofitant que així en Benigànim tenim persones discapacitades que gasten els taxis tots els matins per anar a Xàtiva i tenim també alguna persona discapacitada que gasten també un autobús especial per anar a Ontinyent. Aleshores, un dels objectius meus era aconseguir aquest microbús. En aquest moment, igual que quan una cosa dic que no, està aconseguit. És dir, que avui precisament he estat en negociació, hem estat parlant amb el director de la Caixa, estem esperant que vingui el conveni, però per la Caixa està aprovat ja, és dir, l'última junta executiva que van fer la Caixa d'Ontinyent està aprovat, m'ha tocat el mateix president per dir-me que ja m'havien donat l'autobús i que si no passa res, vaig dir després de Reixos, si no passa res, després de Reixos tindrem aquest microbús, que tindrà 16 places i aprofitarà per portar a la gent que portem a Xàtiva, no pagarem taxis, a la gent que portem a Ontinyent, al transport del centre de dia, volem veure si podem fer coincidir l'apertura del centre de dia i la inauguració del microbús adaptat i que els caps de setmana també volem que aprofite per portar els xiquets que estan en el carrer Quatretonda, els infantils, que vinguen a dinar així al col·legi, no portar-los en una furgoneta com se portaven i portar-los en un vehicle que tinga totes les garanties perquè té seguro, carnet de primera i tal. I els caps de setmana aprofitar també perquè qualsevol entitat que el necessiti es pugui gastar. I aquesta és la idea en la que vaig ficar el microbús. És dir, que com compaginarem això?
serà algo que tindrem que sentar-se en els clubs i intentar arreglar-ho.